Tornem a l'Ebre al dia en directe, són les 9:23 i saludem ara sí els membres de Més Ràpita, Fede López i Pedro Hernández. Benvinguts els dos a l'Ebre al dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bé, us havíem convidat perquè la setmana passada vam conèixer la notícia, no, de que Més Ràpita, com a partit membre de la coalició Som Terres de l'Ebre i Fede López com a candidat de Som Terres de l'Ebre, se desvinculava d'esta coalició dos dies després de les eleccions. Senyor López, quins són els motius pels quals, després de presentar-se com a cap de llista de Som Terres de l'Ebre, Més Ràpita, del qual vostè és membre, se separa? Pues directament, el que sí que vull que quede clar, que ho repetirem les vegades que faci falta, és que en absolut, com molts de mitjans i molta gent a nivell particular està intentant donar a entendre, en absolut és pel resultat. Jo considero que el resultat, i ja ho he dit també moltes vegades, aquests 1.414 vots sí que és un mal resultat, entre cometes, perquè jo necessitava 13.000 vots i no tenia cap partit per dalt dels que s'han presentat, que evidentment doncs, els han apoyat i han tingut un recolzament que jo no he tingut i han fet doncs, el treball i la dedicació que han pogut. Sí que sobre aquest aspecte el mal resultat és no haver tret 13.000 vots i no poder ara dir que ocuparé una cadira. Però pel demés, jo estic orgullosíssim i que ningú tingui cap tipus de dubte d'aquests 1.414 vots, que inclús han hi ha hagut vots a Tarragona, vots a Reus, al Baix Camp, al Tarragonès, a la part de Salou, com dia. I intentar vincular el tema al mal resultat, jo crec que és també una justificació, perquè no oblidéssim que això també està patent, la justificació de que és un projecte que continuarà de la manera que sigui. El que està clar és que les Terres de l'Ebre han de formar part de l'administració catalana. Crec que això ha fet molta temor a molta gent. I la manera de sortir d'aquesta mateixa temor que tenen pues és desvincular-ho, o més que desvirtualitzar-ho, intentar de totes dir que no ha tingut cap valor, i per a mi ha tingut moltíssim valor. Però el motiu no és per resultats, sinó per alguns companys de coalició amb els quals no se sentien còmodes. Exacte. Això és el que jo vull que quede clar. Uh-huh. En absolut estem a favor de l'extrema dreta, ho tornaré a dir, ni estem a favor de mos han dit que si no tenim ni color, ni... A veure, quan tu obris la porta a que la gent pugui expressar-se, gent del territori, pugui donar la seva dedicació i la seva opinió per a poder treballar per un territori que està malmès, està degenerat i està fet malbé, si això és no tindre color i ser, inclús, que ja ho comentarem després, populistes, vull dir, tots els adjectius que puguem fer per a desvirtuar-ho, com dia abans, fan tot el possible, però en absolut. O sigui, és simplement que jo no comparteixo cap idea extrema dreta, per suposat, ni tampoc extrema esquerra, perquè també hem d'entendre que hi ha molts moviments que l'extrema esquerra tampoc porten a cap lloc. Uh-huh. Però la coalició Som Terres de l'Ebre estava fundada en un inici per Som Amposta. Les acusacions que s'estan fent recauen sobretot en Som Amposta. I Més Terres i Més Ràpita, com hi fa cap? I no sé també si el senyor Hernández vol intervindre en este punt. És a dir, com fan cap vostès amb una coalició fundada per Som Amposta? Sí. Bé, això és que uns mesos atrás, algun puesto de la premsa surt que fa un any que estem en Som Terres de l'Ebre. Això és fals totalment, perquè nosaltres estem des del mes d'octubre. El mes d'octubre se van presentar-se... Bueno, van telefonejar a veure si podien parlar amb nosaltres pel tema este, i van dir, bueno, si encara veniu, van vindre. Nosaltres teníem la junta, precisament, estàvem fent una junta executiva, i teníem la gent allí, van vindre, i van exposar la seva idea. A nosaltres ens va semblar molt bé, o sigui, molt bé, perquè ells venien com a Som Terres de l'Ebre, o sigui, no res més, i ens va semblar el projecte bé, treballar per les Terres de l'Ebre, solventar els problemes que podien lliure, tot això, a nosaltres ens va encantar. I van dir, vale, ja vos direm alguna cosa, després ho van parlar-ho, van tornar a vindre, van decidir que sí, i llavors van començar nosaltres ja a treballar per a buscar pobles de la comarca. Però nosaltres, clar, naturalment, ens teníem que integrar, perquè si no t'integres no pots de cap de manera, no? I jo, com a president, vaig firmar per entrar Més Ràpita dins del projecte de Som Terres de l'Ebre, juntament amb els pobles que podríem trobar. Igual com vaig firmar per entrar,
el mateix dilluns vaig firmar per a sortir, o sigui, exactament el mateix que vaig fer, no? Primer perquè no nosaltres som Terres de l'Ebre, ho vam agafar amb molta il·lusió, t'ho asseguro, amb moltíssima il·lusió i amb moltes ganes de treballar, només cal comprovar el treball que han fet Fede en els vídeos i tot, i treballant fins a la una de la nit, la majoria de dies. Una feina, però és que no es pot catalogar del treball que van fer, no? I dos persones, perquè van fer-ho, pràcticament ell i jo, sense ningú més que ens havien d'ajudar de les Terres de l'Ebre, o sigui, de Som Terres de l'Ebre, no? Claro, això sabíem que el partit estava fundat de Som Amposta, i aquest partit ells van dir que el tenien amagat a un calaix de feia 2 anys que el tenien fet, i que l'havia fet una persona, i punt. I el president era un Fèlix, el que és regidor de Som Amposta, i fins aquí s'ha acabat. O sigui, nosaltres res més. És que hi ha ben comentaris, n'hi ha en tota classe de partits, sempre, perquè si no hi haguessin comentaris, si la gent no parlés, doncs malament, la gent ha de parlar per tal, no? Però, claro, això que, per exemple, te diuen la paraula de som extrema dreta i de dreta, de centre o d'esquerra, o el que tu vulguis dir-li, bueno, pot arribar a un pas normal que sigui d'esquerra, de centre o dreta, el que tu vulguis, però extrema dreta, és que això era massa, no? I a nosaltres això m'ho feia mal. Dient, per exemple, de, home, ja ho sabíeu, no? És que jo puc assegurar que no sabíem, sabien que hi havia discussions, potser, a un plenari, que és problema d'ells, de la seva població, no? Però que se vinculés tot això en una defensa fèrrea que fem nosaltres sobre Som Terres de l'Ebre per portar a la Generalitat el que nosaltres diem clarament, sense haver fet ni un míting, com Fede explicava, donant una gran explicació en tots, en un pressupost mínim, totalment molt mínim, per a fer, i gràcies als 1.414 vots que van traure, però al final van decidir de sortir-ne. Què hem aconseguit nosaltres de bo en tot això? Bé, primer que res, ens han donat a conèixer, han tret uns vots determinats. Ajuda de premsa, tinc que dir-ne que cap. O sigui, jo soc molt clar parlant, eh? O sigui, ajuda de premsa, no cap. Per què? Perquè se va fer el col·legi allò que van fer de periodistes i nosaltres allà no estàvem. Quan estava invitat la Vox, que no tenia representació, quan estava Junts, que Junts no tenia cap representació perquè va haver d'aconseguir firmes com nosaltres. I resulta que nosaltres allà no érem ningú, eren los pobrets, com se sol dir. Ja sabem que eren los pobrets, no? Però és que a part, s'acaba, ara que diem que no ho volem presentar, i encara apareixen articles que jo no s'acabo d'entendre, no? Perquè, per exemple, un article que diu més ràpid se desvincula del partit Som Terres de l'Ebre, amb el qual van concórrer les eleccions el 14 de febrer. El candidat Fede López i el regidor Pedro Hernández han reconegut que els incomodava la presència del partit Som Amposta i del seu portaveu Germán Giscard. O sigui, nosaltres, aquesta frase és qui ni l'han dit, de cap de moment, perquè aquest nom és que ni un nombrem la persona, perquè hi ha molt límit en brodes, no en marra. Però abans de la campanya sí que va haver un episodi al ple d'Amposta, del qual van desmascar-se d'alguna forma perquè no reconeixien o no volien fer-se seues les paraules, aquella enganxada que va haver entre el regidor de Som Amposta i l'alcalde d'Amposta, i vostès van ficar a distància en aquest moment. Sí, però nosaltres, és que nosaltres la paraula de Giscard no l'hem nombrat per res del món. És que, primera, és que Giscard, aquesta persona, és que no anava en Som Terres de l'Ebre, no estava. I no estava ni en llista, ni en nom, ni res del món. Que sabem com és i tal, però com no estava nosaltres, és que ni ho contem. Però és que a part del que parlem de la premsa, que no ens ha ajudat el que crec que podrien haver ajudat, com han ajudat altres, és que s'acaben les eleccions, i per a com surten els resultats, que els han comprovat i surten tots bé. Tots, Esquerra Republicana, Junts, Partit Socialista, la CUP, Vox, tal, tal, tal. I mira, Som Terres de l'Ebre. 1.122 vots. Això és fals, perquè està al 100% tot. 1.122. I nosaltres som 1.414. A la demarcació de Tarragona, 1.400. Sí. Això són Terres de l'Ebre, aquests resultats. No inclouen les comarques de Tarragona. No és a nivell comarcal? Sí. Quins resultats està explicant? És que no sé si de quina pàgina ho ha tret, si és de veridigital.cat, perquè en aquest cas això és del Setmanari L'Ebre. Sí. No sé si és per Tarragona o per Terres de l'Ebre. Potser sigui per Terres de l'Ebre, els resultats.
Llavors no es comptarien els vots que diuen que han tret a les demés comarques de Tarragona, vale. En tot cas. Sí, això et disculpo. Si és, per exemple, que només compta, però són només de les Terres de l'Ebre, vale. Però si, pues, claro, jo falta especificar una mica, o jo no he acabat d'interpretar, però, claro, nosaltres 1.414 vots, no és que hi hagi una diferència... Ara, si vols comentar els resultats, perquè també volies tacar alguna vegada. Sí, però, bueno, dit això, nosaltres, més ràpid, igual com vam entrar, que he explicat en una firma meva com a president, m'ho han sortit com a president a treballar, perquè no volem estar, i perquè nosaltres no som, de tal com ha explicat Fede, no podem ser de la frase que diuen, nosaltres som unes persones que són de diversos criteris, que van muntar, i això ens ha sentat i ens ha fet mal, o sigui, ens ha fet mal personalment, a mi, que me diguin extrema dreta, jo sí que tindré tots els defectes que vulgui tindre, però no és extrema dreta, això ni mucho menos, tothom que me coneix sap qui sóc jo. També volia preguntar al senyor López, no sé si s'han sentit sols per part dels companys de coalició, i segurament hi haurà altres partits a banda de Som Amposta, perquè, com deia el senyor Hernández, ho està fet campanya gairebé tot sol, amb la seva ajuda, però les polèmiques han vingut per part d'un altre integrant de la coalició, i l'esforç, no sé si l'han posat vostès gairebé en solitari. Una cosa que ha de quedar clar és que, clar, també ha sigut una campanya i un procés electoral molt, molt atípic, molt, molt difícil, i principalment, doncs, en molta falta de mitjans, perquè, clar, nosaltres, doncs, hem fet el possible. A nivell de que no podíem fer ni reunions presencials, tot havia de ser telemàtic, jo directament, i sempre vaig dir que jo no volia fer cap míting, no volia anar pel territori, no volia anar a Tarragona, no volia anar a Reus, no volia anar... perquè trobava que, a nivell de salut, i sempre ho he dit, que com a sanitari crec que sí que és un tema que domino, per a mi era una falta, no de respecte, però una falta d'implicació directa en el tema de, bueno, per una banda, estàs intentant defensar la salut, intentant fer veure a la gent que s'ha de cuidar, de que la gent que vulgui anar a votar, que també ho he dit sempre, que pugui anar amb totes les garanties, i per una altra banda, com que jo i molts altres partits ho han fet, jo voldria arribar al Parlament i voldria tindre un escó i voldria tindre participació i tot el que comporta, pues arriba el moment i a l'hora de la veritat m'ho salto tot i vaig a fer els mítings i vaig a fer pues, tota aquesta representació que hi ha hagut. No? Directament sí que, claro, la participació i la vinculació dels pobles integrants en el que ha sigut el projecte, clar, no ha sigut directa a nivell de que jo feia els vídeos i jo ho muntava, perquè clar, no ens podíem reunir, però bueno, la difusió, el tema de portar el projecte a cada poble, això evidentment ha estat a primera línia, vull dir que ningú pense ni pugui tindre cap dubte. Jo el que sí que voldria que quedés clar, una vegada més, sobre el tema de, que tu comentaves, de que clar, algun membre d'esta formació que ha tingut alguns problemes a nivell local i tal, jo vull que quede ben clar que aquí hi ha dos punts principals. Un, que és la defensa i la millora i treballar per les Terres de l'Ebre, que sembla que la gent que tant està sobre el tema i que tant ho critica no ho té clar, perquè la majoria són de partits grans, que ja ho veurem d'aquí 2 o 3 mesos, quan ja estigui el govern format i tot, a veure com està Terres de l'Ebre i les inversions i tot. I a l'altra, la ideologia. Llavors, si la ideologia no quadra en el projecte, la ideologia ha d'anar fora, i és el que hem fet. Quina ideologia és la que... No sé si defineix alguna ideologia més ràpida. L'extrema dreta, per exemple. O sigui, el projecte, que la gent no oblide, que el projecte sigui com sigui, i el tiri endavant qui sigui en un futur, ha de continuar, perquè ja n'hi ha prou, ja ho hem vist. N'hi ha prou a nivell ambiental, a nivell econòmic, a nivell d'infraestructures, a nivell de tot el que s'ha de fer, que inclús ens han dit que no teníem ni projecte. Cosa que se pot comprovar que tot el que hem anat dient, els altres partits, inclús paraules directes, me les han copiat directament. Però el que està clar és que la gent ha de tindre clar que això ha de tirar avant. Les Terres de l'Ebre no podem continuar. Jo no vull continuar com a ebrenc, que ningú em faci cas i que mos tinguin al cul del paner. I si hi ha alguna ideologia, m'he donat igual, que diuen que no tenim color, doncs no. Ni que sigui d'extrema dreta, ni que sigui d'extrema esquerra, ni, per dir d'alguna manera, ni d'extremo centro. Tot allò que no sigui normal i que estigui dins de la legalitat i que pugui, com ha passat ara, pugui perjudicar no el meu interès polític, perquè jo començo ara i tinc molt de camí i moltes ganes de treballar, primer pel meu poble i després per les Terres de l'Ebre, evidentment, però que tot allò que algú pugui pensar que tot s'hi val, no. Tot allò que no s'hi irà
i que seran idees que, evidentment, ja no, que no van sobre el que és la defensa del territori i el projecte és de fer-lo millorar, sinó simplement que són idees que al segle XXI per a mi no poden estar, automàticament fora. Perquè ara Més Ràpida vol centrar-se en construir aquest espai de partits independents de les Terres de l'Ebre. Això és el que ara volen fer, una mica recuperant la intenció de que era Som Terres de l'Ebre? A veure, jo crec que això és ben clar, com tu dius. O sigui, la gent ha de tindre clar que si no és, per molt que pensen els partits més grans, si no és gent del territori, a la vista està, portem més de 15-20 anys que la cosa no millora, si no són gent de l'Ebre, ja no te parlo de partits com a formacions polítiques, sinó si no és la gent de l'Ebre la que trau el problema de tal com està ara, o sigui, si no mos fem nato les castanyes, les torrem i les traiem del foc, no ho farà ningú. Això ho tinc claríssim. Per tant, hi haurà alguna formació, és a dir, Més Ràpida treballarà per teixir aliances amb altres partits independents d'altres municipis de les Terres, com ja de fet ho han estat fent pel projecte de Som Terres de l'Ebre i ara amb algun altre nom, no sé si... senyor Randa? Bé, com a president de Més Ràpida. Sí, bé, tot això ha de quedar clar, que tot això encara nosaltres no n'hem parlat. O sigui, això va acabar-se el diumenge. Avui tenim una reunió telemàticament a les 7 de la tarda en els components de la comarca, que també se n'han sortit, tots els pobles, i avui pues, començarem a analitzar el tema est i tal. Llavors ja començarem a parlar, a veure què es pot fer-se, si volem continuar en fer una nova estructura, un nou partit, o per a poder presentar-nos, per a que hi hagi una mare, anem a dir, perquè tots sabem que hi ha una mare de partit per poder presentar-te, anem a dir, si tu vols aconseguir Consells Comarcals, Diputació, tot això, hi ha d'haver una mare, perquè anem a dir, Més Ràpida per si sol, per entrar al Consell Comarcal necessites 1.300 vots per aconseguir un conseller, no? I més diputació, però encara necessites més i tal, no? Però si hi ha una mare creada, llavors cada un dels pobles de la comarca, que sigui, poden anar amb el seu nom propi i al costat col·locar inicials d'estrella. Llavors tot això va sumant tot el Consell Comarcal. Això és el que s'ha d'aconseguir, en primer lloc, per poder defensar més fort encara les Terres de l'Ebre, entrant al Consell Comarcal i estant a la diputació. Això s'ha de crear una mare. Aquesta mare podria ser el nom que, si volen la comarca, no és que vulgui ni Pedro ni Fede que ho diguéssim, això és una proposta que s'ha d'estudiar de crear-se d'aquesta manera. Que, a part d'això, hi ha més opcions, o sigui, perquè sabem que hi ha partits grans que, per exemple, el nom, per dir alguna cosa, doncs Federació Independents de Catalunya, que és la FIC, o sigui, aquesta FIC ja està creada, que venia també de la PITE, que jo estava llavors al començament, la PITE, Partit Independent Terres de l'Ebre, que tot això està tot integrat, o sigui, ja hi ha partits creats en aquest sistema, no? L'únic que passa és de dir, doncs a veure, parlem tots els de la comarca, si algú, que no tinc ni idea, algú dels pobles de la comarca ja estaven baix del paraigua, anem a dir, de la FIC o d'algú que no tinc ni idea, que potser no n'ha estat ningú res del món, i potser podríem dir, bueno, doncs el paraigua ja el tenim. Ja el tenim, i ara el que hem de fer per les varilles del paraigua és, anem a dir, ficar-nos tots dins d'això per aconseguir el que he dit abans, Consell Comarcal, Diputació, i d'aquí 4 anys, potser, anem a dir, a la Generalitat, ja està aquesta matriu muntada. Aquesta seria una que jo vull comunicar i expressar a tots ells, perquè com jo conec la PITE i la FIC, perquè els he conegut, que he tingut tractes amb ells, doncs seria una opció. O que diguéssim, bueno, doncs creem una altra opció entre tots, fem el que tinguéssim que fer en tranquil·litat i anar treballant i muntant-ho, però desvinculat totalment de lo que estar ha estat. Que la il·lusió dels de la comarca, i sobretot del candidat, i que nosaltres hem treballat molt, que ens hagi catalogat de lo que... És que no vull nombrar-ho tampoc, o sigui, és apartar-me'n. I l'única solució... A vegades dius, bueno, és que la gent dius, vos vinculeu totalment d'Amposta, per dir alguna cosa, no? Si no és que mos vinculessin del públic d'Amposta, perquè Amposta hi ha 20.000 habitants, i els 20.000 habitants no tenen el pensament aquest. O sigui que hi ha persones que ho tindran i hi ha persones que no ho tindran. El que passa és que nosaltres m'ho hem d'anar al món, de sentir-ho molt la gent, almenys és el meu parell, m'ho hem d'anar de la població d'Amposta perquè sempre estarem vinculats, vull que no vulguis, en el nom que ha passat el que ha passat als plenos, que tots ho han vist, i tal cosa, i que nosaltres anàvem
en el nostre criteri de som terra de l'Ebre. En cap moment que mos tenia que salpicar la paraula som o els problemes que han tingut dins dels ajuntaments. Nosaltres això ni ho comptàvem, no, que no ho miràvem, miràvem, som terra de l'Ebre. El que passa és que, normal, partits contraris o partits que volen dir el que vulguen dir, doncs naturalment és una competència. Això és com les competències en general, no? Se fan la competència i aquí vulguen dir... A veure si fer de... Són Terres de l'Ebre i aquí trauen un gran resultat, a l'altre m'ho resten, perquè vull que no vulguin 1.414 vots, són 1.400 vots que han restat algú. Ara us volia comentar que els resultats al Montsià i en concret a la Ràpita i Amposta han quedat inclús per davant de partits com Ciutadans i el PDeCAT. Per tant, volia preguntar si veuen, no?, que tenen algun tipus d'espai polític possible. Molt bé, això és el que tu dius, que claro, ells han digut dir, a part que ja els han passat davant, però els han passat davant i altres pobles també els han passat davant, claro, tot això resta, encara que oi, és que no som res, 1.414. Sí que som. De moment ja s'has posat a tots, pràcticament a molts, contra les parelles, volen dir, que hem d'altres tan importants, Ciutadans, PP, PDK, molts de potser som importants, resulta que venen uns, en dos mesos, entren i mos passen davant. Claro, això hem de fer zancadilles i els partits grans, en general, ja per nombrar tots els altres, doncs també és incòmode que un nou partit i d'aquestes terres se presentin en un candidat nou que ningú no coneixia, presenta la seva cara, fa uns mítings, fa un d'això, i que detrás, perquè se pot comprovar, altres partits s'han anat i han copiat el que ella estava dient en els vídeos. És que han sortit paraules exactes, sí que podria dir, és que tots tenim el mateix pensament, a vegades, per les Terres de l'Ebre. Bueno, sí, però hi ha frases que són copiades íntegres. Entonces, això encara diu, bueno, però no som tan dolents nosaltres, estem defensant el que creiem que estem defensant. I, Pedro, si volies afegir alguna cosa. Sí, no, jo volia dir que potser podia semblar que no volem saber res d'Amposta, que ningú tingui este dubte. A veure, no volem saber res d'esta formació tan nombrada i tan coneguda, que, a veure, tenen tot el seu dret legítim i si estan a Amposta i estan a l'Ajuntament, no hem de deixar de tindre clar que és perquè algú els va votar. Vull dir, tampoc hem de caure en la hipocresia d'alguna manera... Perdó. Estava apagat, però a vegades els despertadors... La medicació, tot això. Vull dir, me refereixo que també algú els va posar al lloc que estan perquè va confiar en ells, això. Vull dir, nosaltres no tenim res que veure en aquest aspecte i, evidentment, Amposta com a capital del Montsià faltaria més que ha de formar part. Jo el que sí, si em permets, voldria dir una cosa a nivell quasi com a comunicat, tot i que a nivell personal ja ho he fet en privat, felicitar als membres del Parlament, que són 5 ebrencs, que formaran part de ser nou Parlament. Per a mi, tot i que no som nosaltres com a representants, però ja tenim algú de l'Ebre que continua i que gent que entra de nou, espero que també puguen treballar i fer el que en teoria tothom hauríem de fer per les Terres de l'Ebre. Jo el que sí que tinc clar, Dani, que no tornaré a parlar més a nivell personal de ningú. Ara ja, últimament, ja es començava a parlar a nivell meu, personal, i per tant, evidentment, cada un té la facilitat i té el dret a dir exactament el que pensa, faltaria més. I inclús també dic que l'última és que, segons he pogut llegir últimament, s'ha de fer un estudi digne de la meva figura com a cap de llista. I jo el que veig que això no desemboca a cap lloc més. La primera, que continuen sense entendre que l'únic que hem de fer és desvincular-nos d'una ideologia que no sigui la ideologia que porta les Terres de l'Ebre al lloc que els pertoca, sense cap extrema i més en el que és l'extrema dreta. Això sí que me consta que totes les formacions polítiques a nivell local que no depenen de ningú estan completament d'acord, o sigui, no pot ser d'una altra manera. Quan hi ha algun problema, com he comentat abans, ens hem de desvincular i és el que han fet, perquè si no ara estaríem parlant que continuen igual, perquè no han sortit, no han donat la veu, doncs no, nosaltres hem donat la cara i hem dit que és un error i per tant fora. Però el projecte, de la forma que sigui, ha de continuar. Després, com comentava Pedro, se veu que a algú li ha molestat que com a formació política haguéssim tret aquests vots, perquè no deixen de ser vots que han restat. I l'última també, si em permets, és que ara resulta que mos equiparen al comerç, cosa que jo soc tècnic en administració i comerç, i ara mos diuen que som una barca blanca, que damunt som barats,
Són barats perquè sí que puc dir que la campanya no ha passat dels 3.000 euros, perquè no en teníem més, no com alguns que s'han gastat fins a pràcticament 2 milions d'euros. I damunt que som rancis, per favor. Jo el que sí que voldria dir, i a nivell de... a nivell de com a candidat de les passades eleccions, que abans de parlar s'ha de tindre molt clar, primer, la persona de la qual parles, i després que tu no pots parlar d'algo que resulta que hi ha partits, com per exemple la CUP, de la Ràpita, que no es van ni arribar a presentar a les eleccions. I després, a l'hora de poder opinar i a l'hora de poder parlar, evidentment, com deia abans, cada un té el seu dret. Però sí que voldria, des d'aquí, que no siguin una marca blanca, que siguin una marca com se suposa que són, que entren al govern, que facin valer els diners que mouran, perquè no seran baratos. Però una vegada estiguin al govern, puguen tindre els diners, i com, per a no ser un birranci, com en teoria ens volien acreditar a nosaltres, que siguin un bit jove, però cuidado, que el bit jove es pot fer agre. Només volia dir això. Fede López, crec que estava responent en concret a un article, a un diari digital. Queda dit aquí la seva resposta. Fede López, Pedro Hernández, de Més Ràpida, gràcies per vindre a explicar el que ha passat, que no és fàcil perquè hi ha generat molta polèmica, per tant, els ho agraeixo que vinguin aquí al Canal 3 de l'Ebre a explicar-ho. Gràcies i fins una altra. Gràcies a vosaltres.